Bon dia, titis. Bon dia, tastaolletes. Avui parlarem de per què a vegades els nostres ulls surten vermells a les fotografies. Vinga, família, somrieu. Lluís... Perfecte, ja tenim foto de família per la primavera. Espera. No, Alexei, ha sortit amb els ulls vermells. Anem a entendre una miqueta aquest fenomen que acaba de passar i del que tots nosaltres hem estat víctimes alguna vegada. Tots coneixem la forma d'un ull, però quin és realment el seu interior? Preciós. Abans de res cal dir 4 parts importants de l'ull. En primer lloc tenim l'iris, que és el que proporcionarà el color, després la pupil·la, que es dilatarà més o menys depenent de la llum que hi hagi. És molt important pel que explicarem avui. Farà que aquest canal, que hi ha aquí, sigui més gran o més petit. Aquí a la línia i al final de tot hi ha una capa anomenada coroides, que està molt vascularitzada. Això el que vol dir és que porta molta sang perquè hi puguem veure bé. Anem a veure-ho en un cas real. Aquest és el nostre ull i normalment té la pupil·la d'aquesta mida. Com podem veure, la llum arriba bé i nosaltres veiem el nostre entorn. Però què passa quan es fa de nit? Com que hi ha menys llum al nostre voltant, la pupil·la es dilata. Aquell forat que havíem vist abans es fa més gran perquè així podrà passar tota la llum que necessitem i ens hi podrem veure. Si seguís petita com abans, no passaria suficient llum. És de nit i ens estem reunint per fer-nos una fotografia. Necessitarem flaix perquè tot està molt fosc. Però com podem veure, la pupil·la triga una miqueta a fer-se petita. I això és el que farà que a vegades els ulls surtin vermells a les fotografies. Us heu fixat que aquest fenomen només passa de nit o en llocs molt foscos? Però per què? Tirem enrere, mirem-ho a través de la imatge aquella tan bonica. Sí, aquesta, exacta. Quan la càmera fa flaix, la nostra pupil·la encara està dilatada, de manera que tota la llum entra dins de l'ull i farà que la foto surti ni més ni menys que la coroides. És a dir, que quan surten els ulls vermells, estem veient la sang del final de l'ull. Al cap de poc, la pupil·la es fa petita, la llum deixarà entrar fins al final de manera tan directa i ja no veurem els ulls vermells. I com ho podem arreglar, això? Per sort, moltes càmeres actuals ja tenen un sistema per evitar-ho. Si us hi fixeu, les càmeres fan 2 flaixos, un primer ràpid i el segon al llarg. El primer és perquè l'ull s'acostumi a la claror, és a dir, perquè la pupil·la es faci petita. D'aquesta manera, quan hi ha el segon flaix i es fa la foto, la pupil·la ja és petita i no surten els ulls vermells. I fins aquí la secció de ciències d'avui. Si t'ha interessat, no oblidis de subscriure't i fer un cop d'ull a les altres seccions. Bona nit, tités. Bona nit, estelletes.